Carles, com va la parada? No comencis a fer... No, digue'm, les montes o no la parada? Sí, la monto, la monto. Ja pots dir a les xarxes que som aquí. Que vinguin a omplir la llumineta. Que vinguin a què? A omplir la llumineta. Ah. Què, Carles, avui què passarà avui? Avui ja tindrem la independència abans de les 11. Oh, posa-ho al YouTube, això, posa-ho. Perquè així no tenim feina. És igual. Però posa-ho de cara, posa-ho de cara. No pot ser de cara. Per què? Que no, perquè no m'he afaitat avui. Què fas, Carles? Estàs bé? Sí, estic de primera. És dilluns, eh? Ja ho sé, ja ho sé que els dilluns són dolents, Ja ho saps que són dolents els dilluns. Joan. Carles, com van les ventes de Nadal? Molt bé, però escolta, quarts de programacions, fes filma la llumineta de Nadal a benefici de la marató.